Segur que alguna vegada has escoltat la paraula pentagrama. Però no t'has parat a pensar què significa exactament. La paraula pentagrama ve del grec i està formada d'altres dues paraules. Penta, que significa cinc. I grama, que significa escritura, dibuix o, en este cas, línia. Així que, juntant penta i grama, el resultat és pentagrama. Cinc línies i quatre espais. I et preguntaràs, quina és la funció del pentagrama? És el lloc on s'escriuen totes les notes i els símbols musicals.